Isle of Paradise. Comencem el ball. Amb la cama esquerra marquem un toe estret, punta, baixem, roc dreta, darrere, tornem al pes, roc al costat, tornem al pes, roc, darrere, tornem al pes. Un pas al costat, darrere amb l'esquerra i un quart de volta amb la dreta. Pas esquerra, mitja volta i un quart taig. Roc esquerra, darrere, tornem al pes i taig amb l'esquerra al costat de la dreta. Coaster step amb l'esquerra, pas dreta, mitja volta i pas. Una volta sencera, mitja i mitja. Seguim, rumba cap a l'esquerra, pas ajunto davant, pas ajunto a darrere. Ara anirem a darrere fent un triple lock. Lock enrere i un sailor step girant un quart de volta a la dreta. Sailor amb un quart. Seguidament farem un chassé a l'esquerra, 1 i 2, rock, tornem al pes, kick i cross, pas, cross. Darrere la dreta, darrere l'esquerra, cross davant amb la dreta. S'ha acabat el ball. Fem la numeració per seguir el ritme. 7, 8, 1 i, 2 i, 3 i, 4 i, 5 i, 6, 7 i, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8.